Desena pregunta al president de la Generalitat sobre la situació política i social formulada pel senyor Sergi Saladier de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Gràcies, presidenta. President, abans d'ahir el govern va obrir el sobre del concurs d'allò que es coneixia com a Barcelona World i vau sortir bastants del govern en ple a aplaudir fortament. Però resulta que allò que el 2012 es va anunciar a bombo i platillo que havia d'ocupar 480 hectàrees desplegades en 6 grans àmbits temàtics i un total de 6 casinos més hotels, s'ha quedat amb un casino més un hotel guitarra. Bueno, no farem broma d'aquest esperpent perquè la cosa és seriosa. Durant tot aquest temps, vostès el que han fet i fan és política jugant amb la misèria de les persones, perquè com poden prometre 10, 20, 30 i 40 mil llocs de treball quan al final només s'ha presentat un projecte? A més, no han dit res de les condicions de precarietat laboral d'aquests suposats nous llocs de treball. Quan cobraran al mes les persones que puguin arribar a treballar en aquest casino? Amb quines condicions? Vostè sap el que cobra un crupier, que són els que manegen la pasta? 900 euros. Vostè coneix algú que treballa en el sector turístic cobrant menys d'aquests 900 euros mensuals per 12 hores diàries de jornada laboral? Nosaltres sí. I cregui'm que són milers les persones que treballen en aquestes condicions paupèrrimes. Vostè coneix algú que s'hagi enganxat al joc i hagi destrossat la seva vida i la que els envolten? Nosaltres sí. I cregui'm que estem parlant de moltes persones que passin autèntics drames personals i socials. Més preguntes. El govern o vostè mateix se responsabilitza d'exposar més densitat humana a 500 metres del polígon químic més gran del sud d'Europa? Per què rebaixeu els impostos al joc mentre manteniu un sistema impositiu injust i desequilibrat? Així vostès què volen? Que els amos paguin un 10% mentre els treballadors i treballadores hagin de continuar pagant el 21% d'IVA per a totes les seves necessitats bàsiques? Quin exemple de país voleu fer amb aquestes polítiques? Podria dir en quin pla estratègic de turisme de la Costa Daurada, ja sigui de la Diputació, de la Universitat Rovira i Virgili i de la Generalitat, hi consta el joc i els casinos? Ja li dic jo, en cap. Llavors, per què es gasten milions d'euros en plans, estratègies, campanyes, si per rescatar la caixa us ho passem tot pel forro? Mirem, 20 anys els terrenys del CRT no s'hi ha desenvolupat cap interès general que als principis dels 90 va permetre expropiar veïnes i veïns de Vilaseca. I ara no només no defensen els interessos de les veïnes, sinó que el que voleu és premiar la caixa amb una requalificació dels terrenys i amb un rescat de 110 milions d'euros amb l'execució d'una opció de compra que la Generalitat té sobre 150 hectàrees de la caixa. Facin-s'ho mirar perquè mentre prediquen que voleu ser la Dinamarca del Sud no mos acabin convertint en Las Vegas d'Europa. Això és la Catalunya que voleu? Gràcies, senyor Saladier.